Estem al subsòl del Museu d'Història, més o menys al costat del carrer dels Condes, uns 5 metres per sota de la ciutat actual. Estem a la sala de recepció del bisbe, on el bisbe rebia personatges importants o celebrava les seves funcions vinculades al paper més aviat civil, no al religiós. L'aula episcopal, també coneguda com sala de recepció del bisbe, construïda al segle V a l'antiga Barquinona, és un dels nous espais que es poden visitar al Museu d'Història de Barcelona. Es tracta de més de 300 metres quadrats de subsòl amb un recorregut arqueològic renovat, que inclou la sala principal, les sales annexes i el baptisteri. Ara entrarem al Baptisteri de Barcelona i per entrar hem d'atravessar tots els fonaments de la catedral gòtica. Pues estem a sota de la catedral de Barcelona, on es conserven les restes de la piscina baptismal del segle V. La gent es batejava per immersió, és a dir, el neòfit baixava les escales i des de fora el bisbe la batejava. Sempre es feia en persona adult, no nen, i una vegada a l'any i pel bisbe. Els jaciments han estat tancats al públic durant 12 anys, un temps en què s'han estat fent tasques de conservació i musealització. Aquesta part és una part clau de tot el que és l'explicació del primer mil·lenni de la nostra ciutat. Per primera vegada l'any 1954, Agustí Duran i Sampere, fundador del museu, ja va voler avançar cap a aquest nucli del que era la Barcelona dels primers temps del cristianisme i la Barcelona dels visigots, el que avui anomenem Antiguitat Tardana. A part del recorregut arqueològic, el nou espai també inclou l'exposició Barcelona Tardana, el cristianisme, els visigots i la ciutat, amb 120 peces datades entre el segle IV i VI, com artesania, joies o fragments de sarcòfags.